no puc dormir. L'insomni és un trastorn del son que es caracteritza per una dificultat tant per agafar el son, per mantenir el son o per aconseguir una qualitat i una duració del son adequada per restaurar l'energia de l'organisme. Nosaltres, per tenir una bona higiene del son, el que hem de fer és mantenir uns horaris regulars per anar a dormir i per llevar-nos, incloent-hi el cap de setmana i les vacances, intentar fer un exercici moderat durant el dia, mai vigorós abans d'anar a dormir, intentar tenir una dieta adequada, sempre sopar 2 hores abans d'anar a dormir, mai menjar i anar a dormir immediatament, no abusar de cafeïna, taïna, substàncies excitants, tabac, alcohol, que a part de ser perjudicials per la salut, ens poden dificultar molt el son. No estar molta estona en el llit. Un cop estem en el llit i no podem dormir, quan han passat uns 30 minuts, ens hem d'aixecar, ens hem de canviar d'habitació i hem d'anar a una habitació on a fer alguna activitat tranquil·la i relaxant, per exemple, llegir una mica, escoltar música, i quan ens torni a entrar el son, tornar al llit. Tècniques de relaxació, tècniques de controls d'estímuls, tècniques de restricció del son, això són diferents estratègies que s'utilitzen, que funcionen molt bé, com hi ha moltes plantes, la passiflora, la valeriana, la radiola, que et poden ajudar a conciliar el son. I després, per últim, quan no funcionen aquests tractaments, entraríem al camp dels tractaments amb benzodiazepines, que són els fàrmacs més importants en el tractament de l'insomni. Aquests fàrmacs s'han d'utilitzar sempre sota supervisió mèdica, amb tractaments curts, amb monoteràpia i amb la dosi més baixa possible.